Doncs jo sóc la Tina Recio, sóc veïna de Montcada i bueno, sóc filla adoptiva perquè vaig vindre de Barcelona. Vaig fer el trànsit de gènere aquí al poble i també a la meva empresa. La vaig estar durant 25 anys a aparcaments municipals subterranis i fa 6 anys vaig presentar-me a una plaça d'agent cívic a Barcelona, a la mateixa empresa, i estic molt contenta, la veritat, m'agrada molt. El paral·lelisme, en el meu cas, de trànsit de gènere, és com sortir de la foscor del subterrani i sortir a la llum, no? I a més, empoderada, i dient-li a la gent el que té que fer, que a mi m'agrada molt perquè som molt mandona, no? Sí. Jo al principi del meu trànsit, doncs ho passava malament perquè, clar, sortir al carrer era una aventura, no? Perquè, clar, cada passa i cada mirada de cada persona, doncs sospitaves que t'estava mirant jutjant-te. Això quan finalment ho superes i finalment et poses un uniforme i en comptes de sentir-te observada, observes els altres, doncs és un gir de truita molt fort, la veritat. Jo sóc Maite, sóc d'aquí de Montcada, estic ara mateix amb una discapacitat. Vaig començar a treballar als 19 anys, vaig estar treballant durant 20 anys de dependenta, una botiga, em van fotre fora i bueno, vaig estar una mica només a l'atur perquè de seguida vaig començar a treballar una altra vegada, que va ser en el 2008, i estic treballant a la mateixa empresa que vaig començar en el 2008. En el meu cas, entre les companyes de feina, totes superbé, van acollir a la meva nova realitat molt bé. I bueno, sí que alguns companys, doncs, una mica obtusos de ment, doncs vaig tenir una mica de problemes, no? Però bueno, ho vaig solucionar bastant bé. Jo també vaig fer el trànsit de gènere dintre del sindicalisme. Va haver-hi un abans i un després. Clar, abans de fer el trànsit, doncs feia assemblees, no? De centenars de persones, és una empresa molt gran, i ja em coneixien molt. Llavors, no era una persona anònima tampoc. I clar, quan es van assabentar de que fulanito ha fet un trànsit i a més ha sigut presidenta del comitè d'empresa i tot això, o sigui, és un rebombori, doncs, massa gran, no? Que després fer aquestes mateixes assemblees amb un altre aspecte. Va haver-hi un dia que va ser el primer que Tina va fer una assemblea i clar, per les 300 persones que hi havia allà, doncs va ser una sorpresa. Clar, jo no sabia on mirar perquè totes les mirades estaven clavades a mi i clar, tot això ho tenia que amagar i només treure els arguments sindicals, però clar, jo tenia ganes de plorar, de sortir corrents, de tot plegat alhora, no? I bueno, va ser una experiència que a mi em va, doncs, va fer créixer molt i em va, o sigui, em va empoderar. En el tema laboral, doncs, bueno, he tingut sort perquè vaig començar ja des de molt jove a treballar, vaig estar 20 anys i, bueno, vaig plegar 2018, en el juliol, de seguida em van trucar de l'oficina que estic treballant ara i la veritat és que bueno, ja porto ja quasi gairebé 15 anys i estic molt contenta i a més perquè em sento, abans la feina que tenia abans no em sentia molt valorada, ara sí que em sento valorada, m'agrada molt la feina que faig, degut al problema que tinc a les cames ara, a la falta de força a les cames, ara sí que tindria problema a l'hora d'haver-hi de tornar a lo que és una oficina cada dia perquè visc en un pis que no té ascensor, és un tercer sense ascensor, que és en el tràmit, a veure si es posa l'ascensor. Vaig estar 3 mesos confinada perquè soc asmàtica, no? I la meva empresa doncs, em va dur a casa. I bueno, em va afectar. En aquest cas vaig aprofitar i vaig dedicar-me més a mi mateixa, veure pel·lícules de Netflix també, i llavors, clar, això em va anar molt bé perquè me'n vaig trobar a mi mateixa i em va servir de molt, la veritat. A mi se m'ha agraït més el que és el problema de mobilitat que tinc a les cames. Però per l'altra banda, degut a la pandèmia també, i estan fent el que és el teletreball,
puc continuar treballant de lo que estic fent, de lo que m'agrada, i per mi és fer és una teràpia, lo que és el treball per mi, degut a la situació que estic a més ara, m'ajuda a continuar sent la Maite, encara que no pugui sortir de casa, encara que no pugui anar a l'oficina. El problema potser el tinc quan aturo ja la feina o quan arriba el cap de setmana i he de fer la feina que he de fer a casa, no? Que la feina de casa també és feina i també s'ha de fer. Uh-huh. Avui dia el 80% de les dones transsexuals no troben feina perquè aquesta imatge que està al principi, com t'he dit abans, doncs pesa molt, i que moltes dones transsexuals que han fet el trànsit dintre de l'empresa o no l'han fet, o s'han canviat d'empresa, o han plegat de la feina per fer el trànsit, o han fet el trànsit dintre de l'empresa i les han fotut fora perquè no tenen un contracte fix o estable, o sigui, aquesta és la problemàtica. Sempre aconsellant a companys que he tingut a la rehabilitació és que els que puguin tenir una tasca, una feina, per distreure'ls. Fent la rehabilitació com la fet des de casa, virtual, la veritat és que m'estan anant molt bé, i la veritat és que és d'agrair com se l'han currat que és tot el grup que ens estan portant, amb més companys de rehabilitació, tot com si estiguéssim allà a l'hospital, tot des de casa, en grups, per mi és per aplaudir.